Bona nit. Bona nit, estem molt contents de celebrar la cinquena edició del Converses amb, que organitzem des del Centre d'Estudis Argentonins. I és la segona vegada que podem comptar amb en Joan Fontcoberta, perquè nosaltres sempre volem reivindicar els clàssics. L'any passat, si ho recordeu, un professor vau venir i en Joan va dialogar amb un assagista, amb el Jordi Pàmies, que ens va parlar de les vacants, les altres vacants, si us plau. I aquest any tenim la sort que hem convidat i acceptat l'editor de Des i Ara, el Jordi Reventós, que a més es dona la feliç coincidència que són amics, perquè van estudiar junts a la UB. I tot i que aquesta editorial és una editorial immensa, que té moltes col·leccions, se centraran en concret en dues col·leccions, que parlen dels clàssics, que és Aetas i Summa Aetatis, i en concret en sis llibres que més o menys s'han posat d'acord i que després, si us interessa, si voleu, doncs Cal Arenas ha tingut la gentilesa que els podreu adquirir i de cara a l'estiu tindreu bones lectures. Doncs com que aquesta xerrada valdrà molt la pena. No els podrem signar perquè els autors crien malves, però bé, si no, els traductors sí. Com que això serà interessantíssim, jo ja callo i els deixo la paraula, parlaran uns 50 minuts i així després, qui vulgui, podrà preguntar-li. Sí, us porto. Sí? Bé, bona tarda. Jo sóc en Joan Fontcoberta i Famades, és argentoní de tota la vida, com sabeu. Ell és en Jordi Reventós, de la Glòria, i a més se fa la sorpresa, que ja ha dit que havíem estat companys de classe. Ens vam conèixer a Barcelona, a la UB, quan estudiàvem Filologia Clàssica, una carrera de futur, com tu saps. Tots els llicenciats en filologia, faig un esforç, el primer, fan uns quants. Tots els llicenciats en filologia clàssica tenen feina. Cert. Cap que no tenen. Cert, això és cert. Falten professors de tot, sobretot d'humanitats. Per exemple, només amb professors ja ocupem tot el... Podem col·locar tothom, això sí. I de fet és una crisi, no podem parlar d'això, perquè... Fem una altra sessió. No podem parlar d'això, però ens encantaria parlar de la crisi de les humanitats, evidentment. Bé, és eterna, fa 2.000 anys que va començar, ells en parlen, de fet. I ens encantaria, perquè som prou humanitats, evidentment, però hem de centrar-nos en el tema d'avui, que és superinteressant, i de fet, en 50 minuts no tenim ni per començar. Aquest és el problema. Qualsevol d'aquests llibres ens donaria almenys per mitja hora, d'acord? I hem de parlar del que és l'editorial Des i Ara. Això és el més important, introduir l'editorial Des i Ara i explicar què fa i presentar-vos alguns volums d'alguna col·lecció. La Glòria ja ho ha dit, la Des i Ara és una editorial que té diverses col·leccions. En Jordi, com que és de filologia clàssica, d'entrada, igual que jo, tenim molta tendència amb els clàssics i la tradició clàssica, ara en parlarem. Doncs la Des i Ara és una editorial que va començar el 2007 i ha anat publicant diversos volums. Té diferents col·leccions, la que ens interessa ara, en tenim dues aquí. La col·lecció Aetas és la col·lecció de textos grecs i llatins, en bilingüe, és a dir, són llibres que tenen el text original aquí, en el cas en llatí, o seria en grec, i el text traduït en català aquí a la dreta. Són bilingües, la cosa per nosaltres és molt interessant. Aquesta és la col·lecció Aetas, que ja té 44 volums publicats. 44. I avui hem portat, per exemple, l'últim, que després en parlarem, que és aquest, 44. I una subbranca, podríem dir-ho així, no? Una subbranca... Això va ser... Va ser una mica xar, eh? És la germana gran de la col·lecció aquesta, que és bàsicament el format, perquè són llibres... Vam començar amb un llibre que tu coneixes molt bé, que és la Saviesa Grega Arcaica, que és tots els textos del pensament grec fins al segle V abans de Crist, que és un volum de gairebé 1.000 pàgines, i esclar, amb el format aquest era gairebé, hauríem de fer 4 volums, o llavors vam optar per fer un volum format gros que ens permetés publicar, com en aquest cas, que després en parlarem, aquest és el darrer títol d'aquesta col·lecció, que llavors també amb un sol volum tenim la possibilitat de fer-ho i que sigui llegidor també. Aquí també hi ha, com deia Joan, el grec, i en aquest cas el grec i el català. És una cosa que
el grec, sempre fa bonic, i més ben editat, que hi ha grecs que no s'entenen, vull dir, ja dius que és aquesta lletra, està molt ben editat. De fet, bueno, parlem ara, però l'editorial des d'ara està reconeguda com una editorial que edita molt bé. Doncs aquesta col·lecció es diu Aetas i té 44 volums, i aquesta és la Summa Aetatis, que de moment té 9 volums publicats, alguns d'ells preciosos, o alguns dels meus preferits, però bé. Llavors, sobre l'editorial des d'ara, abans de començar amb els llibres, jo li volia preguntar a Jordi, perquè ho expliqués una mica, quins són els criteris per triar els autors a publicar, criteri de publicació i també una mica com trobem els traductors. Una mica parlar d'això. Tiraré enrere, l'editorial neix per una raó, neix el 2007, com ha dit el Joan, i neix bàsicament per una cosa que jo havia començat, de fet, quan estava a la universitat ja estaven, ja vaig entrar en diverses editorials, i hi ha una cosa que és que no concebo, que són les presses a l'hora de fer un llibre, i això continua passant. Llavors a Desiara, que ja vol dir, com sabeu, a Desiara vol dir de tant en tant, doncs de tant en tant farem un llibre, aquesta l'idea inicial, el problema és que n'hem fet més d'un, però llavors això, això que deia els traductors, buscar el traductor, no només busquem en aquest cas per sempre un traductor llatí, sinó el millor traductor per cada obra. Això què passa? Llavors, esclar, els traductors no estan esperant a Jordi Reventós i no, em poso a l'ordinador de seguida i començo a traduir, no? Per exemple, el traductor pot dir, trigaré 4 anys. Doncs des d'ara s'esperarà 4 anys perquè el llibre arribi a bon port. Això alenteix molt el procés, però el lector ho agraeix, perquè les traduccions, com deies, tenim la fama doncs, que les coses es veu de seguida, doncs, que aquí hi ha un treball de fons que d'altra manera no, altres ocasions no es veu. Llavors és això, la cosa és molt lenta, és molt artesanal, i em van ensenyar que els llibres, les proves i tot es feien paper, es corregien paper, i per molt ordinador que hi hagi, continuo corregint en paper, el traductor continua veient les proves en paper, i això alenteix, com deia, alenteix molt el procés, però el resultat final, insisteixo, ho agraeix. Devem ser els únics que fem això ara, però bé, per això són clàssics, no? I els traductors, no només en aquesta col·lecció de llatins i grecs, sinó els traductors d'anglès. No és el mateix un traductor d'anglès, n'hi ha de molt bons, per sort tenim traductors d'aquest país, encara que ens digui el que vulgui, aquest país és petit, però tenim traductors, tenim els millors en tot. Som els millors en tot. Això, sens dubte, no ho dubteu mai. Dieu, traductors de persa? No en tenim, sí, en tenim. El que passa és que traductors de persa no n'hi ha 54, n'hi ha un. I per tant, el traductor de persa diu, traductor de persa, vull que em faci això. Doncs necessito 3 anys, perquè esclar, no es dediquen a traduir del persa, es dediquen a ser professors universitaris, la majoria, no? Llavors, doncs, es venen 3 anys a fer un llibre i tot. Sempre la traducció serà directa de la llengua de sortida, cosa que tampoc passava a casa nostra. Hi havia moltes vegades que traduïen llengües sobretot exòtiques, diguem, del xinès, del persa mateix, del sànscrit, a través de l'anglès i de l'anglès al català. Això ho trobo una aberració perquè a cada traducció, com us podeu imaginar, es perd un llençol a cada vegada. I per tant, si no hi ha traductor de persa, esperarem que hi sigui. Traductor de sànscrit, ara fa 3 anys que estic esperant la traducció del sànscrit, però només hi ha un traductor de sànscrit, no podem fer més miracles. Llavors, com deia, traductors d'anglès n'hi ha molts, per sort, però crec que no tots els traductors ho poden traduir tot, i per tant, la traductora, per exemple, que era professora de la Pompeu, ara s'ha jubilat, de la Pompeu Fabra, i que li agradava molt la novel·la victoriana. Doncs, sabent això, doncs li encarregues novel·les victorianes, no li encarregues una novel·la d'Ovid. La faria bé? Sí, sens dubte, però ella no gaudiria com pot gaudir d'una novel·la victoriana. I aquesta petita diferència, que llavors mai es simplaria, aquesta diferència jo crec que el resultat final l'actor ho veu. L'actor ho veu, sí. Llavors, sí, si el traductor s'ho ha passat bé traduint, l'editor també i el lector també. I per tant, és aquest petit matís, doncs... És una editorial de matisos, eh? Al començament deia això... Ara començo a dir un peix enrere encara. Comença l'editorial, presento l'editorial, el distribuïdor de llibreters diu això no té cap mena de futur. 2006. Això ja hi és en castellà. I m'importa una castanya, que sigui en castellà i en italià, i en francès, i en alemany, i què? Però si volem que sigui un país culturalment normal, hauria d'haver-hi traduccions, no una, per exemple, ara anem a Dubini, no una, n'hauria d'haver 5, a l'italià ens en tenen 10, o més, ja ho saps. Per tant, la normalitat cultural és com més traduccions de clàssics tingui un país, vol dir que tindria una cultura més equiparable a les altres grans que tenim al voltant.
Però això la gent no ho entenia, això no m'entendràs ningú perquè això ja hi havia sempre estret, em sembla bé. Llavors el prudent li ensenyo les altres, traduccions d'anglès, així, les primeres que vam fer, i diu, hòstia, això, no? I jo dic, doncs, no he acabat d'aquí, llavors li ensenyo això. I ho farem textos llatins i grecs amb edició bilingüe, diu, estàs com una cabra. Fins al punt que el president de llavors, 2007, del Regne d'Editors va dir en premsa, això ho guardo, no ho marcaré un dia, diu, aquesta editorial no durarà 4 mesos. Dius, no, ell ja no és president del gremi, nosaltres continuem, per tant, ja anem bé. Sí, vull dir, és una cosa... Bé, estic segrant massa, va. Bé, no, però ara, bé, dues coses. Una, ell parlava de traductors del persa, del sànscrit, podria dir anglès, alemany, altres llengües. Sí. Ja, abans d'ara hi ha una senyora que una traducció del suec. M'agrada molt que m'ha dit la traducció del doctor Blas, que potser alguns l'heu llegit, aquesta novel·la és traducció directa del suec. Tenim dos traductors del suec al país. En aquest cas està parlant de les altres col·leccions. Les altres col·leccions. Sí, sí. Ai, he fugit d'estudi. Sí, no passa res, però ja està bé. Dins de Des d'Ara traduïu també textos, llibres de l'alemany, de l'anglès, del suec, el que faci falta. I si remeneu el catàleg, veureu que hi ha de tot. No, el que faci falta, i és, d'alguna manera, torno a la pregunta, ja vaig ara a una composició en ella, aquestes que estudiàvem, un moment. No, l'objectiu també inicial era, no només que hi fos en català, i omplir aquests buits que teníem, que el país tenia, d'aquests clàssics universals que no tenien traducció, o de vegades, penseu que el 80% del nostre català són traduccions noves, no existia traducció catalana. I la resta potser existia, però aquestes del 1900, que ja saps, hi havia Catalònia, etc., que són introbables, que tens un altre problema. Llavors, que les noves traves no té cap sentit. Llavors, la idea és que el catàleg, estem ara al 97% del catàleg, està viu. Viu què vol dir? Que el podeu trobar a les llibreries. I aquesta és la idea. I acabo, ja callo, perquè... Tio. I el tema de traductors relacionat amb el llatí i el grec, és a dir, en aquesta col·lecció Aetas, per exemple, hem portat aquest que ensenyava abans, que és diferent dels altres perquè aquest és del segle XV, és a dir, és un llibre del segle XV. És a dir, la col·lecció Aetas el que fa és traduir textos llatins i grecs de qualsevol època, no del món antic, sinó també del Renaixement, molt important, de l'època del Renaixement, i fins i tot arriba a l'època moderna. Moderna entenem fins al 1700 i etc. Sí, pensava fins al segle XV. Ben entrat al segle XIX, la llengua de cultura europea era el llatí, no pas l'anglès. Exacte. Per desgràcia. Per desgràcia ara, vull dir, no per desgràcia abans. I la llengua de comunicació universal era el llatí. La gent entre diferents països parlaven el llatí, efectivament. I actualment, encara que s'incàrnia. Ara faig una segona excurs. Riureu molt, no sé si... Vaig trobar un metge alemany, jo alemany vaig fer 2 anys i no puc dir, a la plaça de la Catedral de Barcelona, i ens vam entendre el llatí. Però jo li vaig respondre puc superar, allà, puc superar, puc superar, puc superar, superar. Sí, es paga. Uns hongaresos d'Erasmus a Barcelona que no parlaven gens d'anglès o de qualsevol altra cosa, que eren estudiants de clàssiques, ens van entendre en llatí. Veus? Ja està. I vam jugar, i vam jugar a futbolín i anàvem dient les coses en llatí. I saques tu, i això. Comença tu, doncs, en llatí. Ens vam entendre. Els grans hongaresos d'Erasmus. Tornem als humanistes. Doncs això. Hi ha textos que són, per exemple, anem tenen uns quants que són del Renaixement i d'Erasme, que m'agrada molt, Erasme, també està traduït. I llavors el que em deies l'altre dia, és a dir, a l'hora de demanar un traductor, de buscar un traductor per un text del segle XV és diferent que per un text del segle I, i tant. Aquesta traductora, per exemple, l'Isabel Zegar, especialista en llatí del Renaixement. I per tant, doncs, i no només, despullat, a més, totes les dones humanistes que ens han ensenyat, fa relativament poc. Pensava que els humanistes només eren senyors. Hi havia dones humanistes, el que passa que la tradició, com sempre, i en tants altres casos, les han intentat amagar. I aquesta senyora, a part dels discursos aquests, discurs en llançar de lletres, que és molt adequat pels temps que corren, la reina catòlica, Isabel la Catòlica, es va cartejar amb els grans d'Europa, potser ens estem avançant, però és igual. Es va cartejar amb tots els grans intel·lectuals d'Europa, perquè era com un cas excepcional, parlava filosofia, sabia grec, estem parlant del 1450, 1430, 1400, a finals del 15. Llavors arriba, es carteja amb Isabel la Catòlica i amb Ferran el Catòlic, que li fa una consolatio, es mor del fill de Ferran, som sabeu, fill dels reis catòlics, mor jove, i li fa una consolació, una consolació per la mort espectacular de Manuel, sí, seroniana total.
i fins al punt que la reina catòlica li diu, vine a la meva cort i seràs l'erudita de les Espanyes. I el senat de Venècia li prohibeix marxar perquè era una estructura d'estat, aquesta senyora. El senat de Venècia era veneciana, la serenissima, es reuneix amb el duc i tal, i no, aquesta senyora no pot marxar. No, això és nostre. Això és nostre, això és nostre, sí, sí, és una estructura d'estat. No pot marxar de Venècia perquè és massa valuosa per la primera dona que va fer un discurs en una universitat italiana, a Josep de Pàdua, que era on anaven els venecians a estudiar, diguem. Però després no van deixar, o no es va donar el cas que pogués continuar la seva, diguem... No la van deixar estudiar a la universitat. És veritat, va fer-ho a casa seva. Sí, vull dir, i és, com a document històric és absolutament sensacional, perquè no s'ha traduït a... Les cartes no hi són totes, perquè l'Escai té com 300 pàgines de cartes, però sí que hi ha una selecció molt important. Hi ha totes amb els reis catòlics, hi són totes, i amb els grans humanistes, també amb Angelo Poliziano, ara hem fet el minut publicitari del darrer títol. Continuem. Bueno, el primer discurs és el que fa... És l'històric que fa, el primer discurs que fa una dona a una universitat italiana, que hem d'esperar després 200 anys que una dona es doctori a Itàlia. S'avança molt al seu temps. El primer discurs que hi ha és el que va fer per defensar el seu cosí. El doctorat el feia el cosí. El doctorat del seu cosí. I fa el discurs ella. Però no només hi havia el rector, hi havia el duc de Venècia, va anar tot a Venècia en ple. Sí, sí. I evidentment fa un discurs en favor de les humanitats, com dient... És a dir, no el posaran mai, els que hi hagi jove aquí, no el posaran mai de lectura obligatòria als instituts. Ja ho podeu... Ara llegiu-lo vosaltres, perquè ja sabeu que... Sí, sí. De fet, hi ha moltes obres, també l'Amistat, després en parlarem de Ciceró, defensen també, anem a dir, no les humanitats, sinó el benefici de les lletres en general que dona, no? I com ella diu, aquest cosí meu, a més de tot això, què més pot tenir? Doncs que és un erudit, i això fa que automàticament ja estigui millor. No? Però bé, aquest és el primer llibre, començat per aquest. Començat per l'últim. Per l'últim. A més, és l'últim volum publicat i bé, és una humanista. Això, del segle XV, un personatge molt interessant. Les introduccions a des d'ara són molt interessants també per situar-se. No, perquè hem començat pel final perquè tu em preguntaves per què teníem humanistes. Sí, sí. Ja respost el que no tocava. Bé, és igual. Teníem humanistes. De fet, el primer llibre d'aquesta col·lecció és un Petrarca. És una de les dues cartes de Petrarca, perquè era una declaració d'intencions per a mi els humanistes. O sigui, té millor llatí Petrarca que segons quins autors del segle II. Sí. Com bé saps. Sí. Llatí perfecte, si serà un llai, per tant, per què no són clàssics? Per si no ho sabeu, els humanistes eren gent molt friqui, entre cometes, sí, que van recuperar totes... que parlaven en llatí entre ells, pues clar, naturalment. Del segle XV, i parlaven en llatí, o XIV, parlaven en llatí fantàstic, un llatí molt correcte, no? Per tant, sí, són gent molt... Sí, llavors, i com que és una època i uns autors que jo m'estimo molt, doncs tenim uns quants, ara ja és Erasme, tenim Albert, sí, tenim diversos, sí. Leonardo Bruni, tenim molta d'això, fins al punt que un especialista en humanisme, que és el professor Coroleu, que era el professor de Nothing, amant d'estar a Viena, ha fet un article sobre les traduccions catalanes d'humanista, perquè es dedica a això, tu el coneixes, per cert, sí, sí, sí. I me'l va ensenyar, diu, és que el 95% són vostres, dic, hòstia, no n'hi ha de conscient, perquè clar, és una cosa que és, en principi, allò que dèiem també a priori, de venda, dius que això t'arruïnaràs. Però, mira, Erasme, que deies, tenim tres edicions. De l'Erasme Si eduqueu els infants, ben aviat a les lletres, clar, aquest llibre és fonamental, també. Sí. Que tampoc llegirà, naturalment, ensenyament, No. Però, així anem. Jo, aquest m'agrada molt. Aquest d'Erasme m'agrada molt. Aquest d'eduqueu ben aviat als infants. No l'apliquis a classe perquè no, ja, fora de l'institut. Però... No, ja. És com si n'hi fos, tu. És igual. No fa mai cas, és igual. Però és molt maco, aquest, també. Llavors, podem parlar també, per exemple... Aquest t'agrada molt a tu. A mi aquest m'agrada molt. L'Amistat de Ciceró. Ciceró, que aquest ja és un autor més conegut. Sí, Ciceró és molt conegut. És més conegut, però... No digues jo. Ho dic tu. És molt conegut, sobretot, que és el gran orador de Roma, i si no de l'antiguitat, potser en Demòstenes és el més gran orador de Roma, i per tant té molts llibres, molt de... fins i tot les seves cartes, l'Epistolari... És l'època gloriosa de Roma i, per tant, és un pol d'informació i de literatura i de tot. No? Però sí, té una sèrie de tractats, que hi ha la naturalesa dels déus, i sobretot aquest l'Amistat, un sobre la bellesa, que també està... Bellesa bé baixa. Bellesa bé baixa, que aviat arribarà, tot el tenim encarregat, i que té un
caire més aviat filosòfic, que no s'inventava res, perquè ho mallevava els grecs, com la filosofia romana ho malleven el 95%, si no el 100, a la filosofia grega, però en tot cas és molt, molt interessant per veure tot el que es pugui a l'època i molt actual. Sí, de fet, Ciceró és això, és, com deia en Jordi, és conegut sobretot per ser un gran orador, no? Ser el gran orador de Roma, amb permís de César, no? Que deia que competien, estaven al mateix nivell, deien. Bé, Ciceró és conegut com això, sobretot com a orador. I, de fet, té quatre tipus d'obres i els discursos és el més conegut. En Jordi parlava de cartes, també, d'epístoles. I la part filosòfica, que diu ell, no? Com que és una mena de còpia, no? De... Còpia, però sí que veu molt dels grecs. Veu molt dels grecs, és a dir, que no hi ha res de nou, per dir-ho així. Però justament una cosa que va fer Ciceró és crear molt de vocabulari, molt de vocabulari que el llatí no tenia, el filosòfic, que ens ha arribat a nosaltres, no? Moltes idees, molts conceptes. I aquest llibre, L'amistat, a mi em va agradar molt quan el vaig llegir ja gran, no vull dir als 15 anys, però vull dir als 30, el devia llegir aquest. I em va agradar molt també per aquesta lluança que fa, no? de l'ànim, de les bones persones, de com t'has d'ajuntar molt bé, com has de... està molt ben escrit, a mi em va agradar molt. És un llibre... Escrivia molt bé, li van tallar el coll, com us podeu imaginar, si serà un... I amb tot també, Però no per aquest llibre. Per aquest llibre no, però vull dir... Per discursos. Sí, sí. A mi li van tallar els discursos. Hi ha llibres, també la idea de la col·lecció, de les col·leccions, és... permetre veure al públic en general, al públic no especialista, que els romans i els grecs eren la rehòstia. La rehòstia va sentir que poden fer llibres d'aquest caire filosòfic, com el metro del best-seller nostre, que és el de Sèneca, és breu la vida. Sèneca es planteja si la vida és breu, no diré si diu si és breu o llarga, però això ja llegireu el llibre, però al costat d'això hi ha llibres molt divertits, que de vegades, perquè l'ensenyament ha patit una... ja sé que tu no ho fas, però sí que és veritat que moltes vegades, molts anys, durant molts anys, moltes generacions, l'ensenyament de llatí i de grec a l'institut ha sigut... el llatí era César perquè és molt fàcil, el llatí és molt fàcil, és matemàtic, però és més avorrit que la mare que el va matricular, i perdona a César, és molt avorrit, allà, si prens el campament aquí i ara les tropes van cap allà, home, això és un informe militar. Exacte. En canvi, si fas llegir L'art d'enamorar, o si l'art d'amant i d'oblidi, la cosa canvia. Com han passat alguns anys a instituts, que deu dir-ho aquests, fins i tot a classe a la universitat, que els hi d'això i és la cosa... perquè és un manual de lligar. Sí. Anem a aquest, va, vinga, pilla. Anem a aquest. Ah, perdó, deixa'm llegir aquesta frase, va, camarada. Aquí la contraportada de Ciceró diu: atès que les coses humanes són fràgils i caduques, s'ha de buscar sempre algú a qui estimar i que ens estimi. Car, si s'eliminen de la vida l'efecte de la benevolència, se n'elimina tota la joia. Bé, si s'ho creia, bé. Sí, perquè, clar, també era molt ambiciós, però va, què fer? Molt ambiciós, i un dia podem parlar només de Ciceró i de les seves possessions, és igual. Ovidi. Com deies, un dels bestsellers de l'editorial, sí. Ja anem. Sí. Aquest agrada alumnes i tot. No, però ja, és que és una modernitat estratosfèrica. Sí, o sigui, agafeu això, els que vulgueu lligar, ja anava a dir els joves o els grans, és igual, agafeu això, i canvieu el teatre, perquè surt el teatre, naturalment hi ha discotetes, i poseu per discoteca, funciona. Sí. I a més, la modernitat afegida, que ja es divideix en tres llibres pels romans i pels grecs, són capítols. Dos dedicats als homes i un dedicat a les dones, cosa inaudita a l'època. Consells per les dones. Consells per les dones perquè puguin lligar als homes. Vull dir que és d'una modernitat, que això fins al segle... ben entrant al segle XX era impensable. I escàndol que potser el van exiliar per això. No ho sé. El traductor, que va ser professor meu també, Jaume Joan Castelló, sí. Que sí? Doncs ell, aquí ja ho diu, jo no crec que el vagin exiliar per això, sinó perquè s'entenia amb la filla de l'emperador. Les coses van així. Per cert, ara faig un publicitari que faig sempre a classe. Vinga. El que passa que no ho surt, no ho sé. Llegiu Tàcit. Alguns de vosaltres heu vist allò Claudi, suposo, la sèrie aquella mítica que feien, sí? Allò és Tàcit. Tàcit té dos llibres de històries i anals, explica tota la història de Roma any per any, dels anys aquells gloriosos amb aquests emperadors que mataven entre ells, mataven les... Llavors tot això, el Graves ho llegeix, ho assumeix, també les vides de Suatoni, i Tàcit, el Graves fa aquella novel·la, bestial, espectacular, la sèrie magnífica, que ara per cert han tornat a reeditar,
I és tàcit, jo l'he dit a l'estiu. A l'estiu els alumnes li llegiu tàcit. Aneu a la platja amb tàcit, és un totxo, eh? Penseu, no és prim, eh? No són aquests, eh? Són, és un totxo. Aneu a la platja amb tàcit i què passa? Doncs la gent us farà una... es marxarà i podreu estar tranquil·lament a la tovallola perquè dirà, aquest tio és molt estrany. Però, sí o no? I la publicitat de tàcit era... Perquè, mira, perquè llegiu tàcit, perquè no sé, però llegiu l'art de Ramonat, també. Tàcit, a més tàcit és molt difícil de traduir. O és difícil de traduir, perquè és diferent, és un llatí diferent, sí, és molt conceptual. És el que posa, o posaven abans a les oposicions de professors de llatí. Hi ha 100 candidats, volem eliminar ràpid, tàcit. Encara la vaig fer, l'assignatura de tàcit. La vas fer? Quan feia la segona carrera vaig fer d'educativa, que es deia. Sí. I amb el doctor Vidal, que tot el que va estudiar, sí, feia una cosa poc privada. Eh? I l'examen consistia a agafar l'edició Oxford, sí, un totxo així, però hi ha l'atzar i diu, tradueixi. Vinga. I doncs vinga, va, fer-li. I sí, bé. Tàcit, efectivament, és molt interessant. Però l'estem parlant d'un llibre. Sí, no, vull dir, i a més, doncs estava mirant la portada. La portada és... Dius, nen, un llibre. Dius, és això? Ah, potser sí, no? Potser sí que m'ho llegiré. No, però penseu una cosa, que ja ho sabeu, la majoria de vosaltres ho sabeu. Els grecs romans no tenien aquest tamís que tenim nosaltres, que és el de la religió, el cristianisme, que ha fet molt bé i ha fet, en aquests casos, doncs, efecte censura. I els romans, no, per feina, això, això no ho tenien, i per tant, ho diuen clarament, si has d'anar a tirar els trastos a la noia, els hi tires i deixes d'estar a les històries. Sí. Això, la solidaritat, després es va complicar. I els grecs també. Després parlem d'aquest. Aquest també, sí. Però... Sí. Aquesta, això és una sorpresa, ho dius, pels alumnes, és una sorpresa quan descobreixen això. Però clar, això, en traduccions així, almenys, no hi era. Exacte. Llavors, esclar, es pensaven que el llatí de... o sigui que el romans era César, i clar, això és molt avorrit el senyor. Sí, i canvi, això, doncs, no, i passa millor. A més, potser has insinuat una cosa molt interessant, que és la llengua, el llenguatge que fa servir, no? Allò que dius, com es tradueix el text, i si és un text, diguem que s'entengui molt bé modernament, perquè tenim traduccions antigues, sí, o de fet, que vaja, que són textos que l'alumne no entén, no? És que aquest país també ha fet algunes barrabassades en aquest sentit. Ara penso en la Sàtires d'Horaci, que també és molt recomanable. Ah, sí. Traducció d'en Jaume Joan Castelló. També, sí. El primer que ens va fer. Sí, bé. Sí. Ho dius bé. Aquest llibre, les Sàtires d'Horaci, que són històriques i que tenen una influència literària bestial en tota la tradició occidental, les dues traduccions catalanes que hi havia eren traduïdes per capellans, amb tots els respectes. La censura no, l'autocensura que hi havia allà, perquè els romans, com us dic, ho deixaven anar molt, però i al final vaig enfadar. No m'agraden les faixes de llibres no m'agraden. I llavors per aquella li vaig posar, dic, primera traducció catalana sense censures ni prevencions moralitzadores, te'n recordes? Me'n recordo. Clar, perquè dius, home, no pot ser. És que té aquí. Sí, clar, és que... No, és que això és important. És molt important. Al final ens perdem la part més sucosa del text, perquè, de fet, ara recordo Catul, que Catul és un autor també que agrada molt als alumnes, bàsicament perquè parla de coses verdes, també. No tots. Té també uns quadres d'amor molt bonics, sí, sí, dels més bonics que s'han escrit, però recordo un vers de Catul, que aquell de l'Ipsistil, aquell que diu «Novem continuas fututiones». Això, en les traduccions que teníem, aquest vers no es traduïa. O sigui, quedava una línia en blanc. Imparcial, no es traduïa. Sí, sí. Clar, «Novem continuas fututiones», «Novem» és un numeral, número 9, continua s'entén, no? I fututiones serien, bueno, relacions, no? Com 9 vegades seguides, bàsicament. Llavors, clar, això no es va traduir, això no es traduï. Però hi ha la tradició, però això no només aquí teníem una dictadura, clar, però també a Anglaterra, eh? Hi ha alguna autocensura, ens va passar amb Marcial, l'any passat vam treure la primera traducció íntegra dels epigrames de Marcial, que és un tratxo de 1.100 pàgines, i la traducció que hi havia, sí que hi havia traducció catalana, però el 30% és això que diu en Joan, sortien els textos catalans, el llatí era tot i el català punts suspensius, perquè eren d'un nivell escatològic al traductor. Jo pensava que havia sigut l'editorial, va ser el traductor va dir, no puc portar això a censura perquè m'ho tombaran. Diu, sí, per tant és el triomf absolut de la censura, quan el censor ja no necessita fer la feina perquè el traductor s'autocensura. O sigui, van aconseguir l'objectiu doblement, no? Llavors van treure l'altre, és sorprenent, no? Perquè és... Sí. I però fins al 2023 no van tenir Marcial ben traduït. I el Catul el tindrà l'any que ve, ja el faig una... Home, va, ja els puc encarregar, saps? Vinga, per l'institut, papa. Sobre aquest Ovidi, direm quatre coses. Com bé diu en Jordi, és una traducció
sense censures, no? Traducció amb un llenguatge que s'entén. A mi m'encanta, entre altres coses, perquè el traductor va posant petits subtítols, de tant en tant. Una qual cosa va dividint. Això és molt important pel lector general, perquè de vegades, si no, en aquest cas no tant, però per exemple en la traducció de un altre menú publicitari, en la traducció de El Satiricon, de la pel·lícula del de la gran pel·lícula Esverini, és la novel·la Satiricon, que és de Petroni. La novel·la que ara la nostra edició deu ser un volumet com aquest, és molt semblant a aquest, originàriament deien que era Don Guerra i Pau, que s'ha conservat fragmentàriament. Llavors, clar, aquests fragments que havien, les traduccions catalanes, que sí que s'havia traduït, agafaven els fragments com una bossa i traduïen, llavors el lector, si no és deslegit tota la crítica textual, que no entén res. Llavors la traducció que va fer en Sebastià Girau, que és professor de l'Autònoma, va posar aquests subtítols i més a més com es feia la novel·la del 17, amb una mica de resum del que passava en els trossos que diuen l'especialista perquè s'han perdut, no? Llavors permet seguir molt bé la lectura, la novel·la és extraordinària. Sí. És igual. No, és que Satiricó és una de les que més m'encanta. També, vull dir, jo és que tinc debilitat pel Satiricó. A més, quan la gent el critica, dic, això és que no ho llegit bé. És a dir, sí, vale. Falta, què es conserva? Un 30% de l'original? 30%? Sí, un 30%. Si era en Bon Carrer Pau, diuen que era... Sí, sí. Vull dir que, clar, falta el context i això, però és una novel·la... Però per sort hi ha històries senceres, perquè és una mica com els heu llegit el Quixot, que són històries entre històries. Llavors hi ha una història del Marc i després tot va explicant contes i històries entre la història. Llavors, de les històries que el Satiricó conec així i de les històries que hi havia dintre s'han conservat senceres perquè van circular independentment perquè són molt boniques, la veritat són molt boniques, algunes de molt boniques, el sopar de Trimalquió, sí. Que és una delícia, una crítica dels nou rics brutal, que per cert, com es diu això, ara faig un altre... El Gran Gatsby, heu llegit el Gran Gatsby, suposo. El Gran Gatsby, el títol original del Fitzgerald no era el Gran Gatsby, era Trimalquió. És a dir, Trimalció del Satiricon, en homenatge a la novel·la de Petroni. El que passa que l'editor li va dir, l'editor americà li va dir, no sabia ni qui era això, li va dir, posa el Gran Gatsby per aquí no en vendrem ni una, però Scott Fitzgerald va posar Trimalquió, el títol original. Imagineu la importància que té. Ja callo. No, és que estava fullejant perquè m'agrada, és un llibre que m'agrada molt aquest també, i he dit que als alumnes també els agrada. No llegirem les parts més, però només perquè veieu una cosa, un to una mica, diu que el circ té moltes oportunitats de conèixer dones i que a més com que n'hi ha tantes i a més hi ha tan poc d'espai que al final t'hi has de costar igualment. O sigui, l'excusa ja la tens, no? L'excusa ja la tens. I llavors et diu, i allò que sol passar, si per casualitat acaba de caure una mica de pols a la falda de la noia, no tindràs més remei que expulsar-la amb els dits. O sigui, és que t'obliga l'educació, no? És que ho has de fer, no? I diu, i si de cas no en caigués de pols, doncs caldrà expulsar la que no ha caigut. S'ha de fer veure, saps? És igual. Vull dir que hi ha una mica de to d'aquest disc. És important això que deies abans, també, trobar el traductor adequat, perquè hi ha altres traduccions d'Ars Amandi i de l'Art d'Enamorar. Per començar, el títol no el trobareu, Art d'Enamorar, posar Art d'Estimar, que és un gran traduir Ars en llatí, és Ars Amatòria o Ars Amandi. Però esclar, Estimar, el nostre significat estimar ha passat pel cristianisme. No és l'estimar aquest platònic, digue-li com vulguis. Això és art de lligar o d'enamorar l'altra gent. Aquí jo crec que està molt ben trobat, sí. Enamorar algú, el sentit que tenim en català d'enamorar algú. Sí. Sí, però potser en un sentit no tan català d'enamorar, perquè aquí va molt per feina, eh? Sí. Nosaltres som més lletges, però aquí va molt per feina i van d'una a l'altra, eh? És allò que... Són més italians, em sembla, eh? Per proximitat. Sí. Només una cosa que m'agrada explicar coses que veieu el text bilingüe en llatí, que ve aquí, si ho veieu, és poesia, o sigui, està en vers. I això és una cosa que molts d'aquests llibres no us ho esperem, però en el món antic s'escrivia molt més en vers. Fins i tot la filosofia, eh? Fins i tot la filosofia s'escrivia en vers. En aquest cas, això és poesia elegíaca i està escrita en dístic elegíaca, que és una repetició de dos versos. Bé, és una cosa que nosaltres s'ha de traduir, doncs... Bé, el vers antic era molt diferent del nostre, per tant... Hi ha diverses opcions de traduir, es van fer com aquí, que seria una prosa rítmica, mantenint com la traducció de la Ilíada de Mozart Ros, que havia intentat mantenir la musicalitat de l'hexàmetre antic, pel que sabem, tampoc no és tan matemàtic, perquè penseu que no és un... la nostra llengua accentual i el llatí grec no ho eren,
i també es pot fer mantenint la forma aquesta, que engabanya una mica més i mantens la forma del dístic, això que ha anat el doctor, i llavors m'ha de vendre la moto i m'ha de convèncer de si ho fa així o ho fa això, no? Però bé. Molt bé, anem per feina, perquè ens acumulen les llibres. Sí, no sé, el temps. N'hi ha molts de llibres aquí, des d'ara, molts m'agraden, molt. Aquest que presento ara és d'un autor de teatre, de comèdia, Aristòfanes. Aristòfanes, penseu que va viure el 400 abans de Crist, una mica més enrere, quan, per aquella època, 400, i fa 2.400 anys. I agrada encara. O sigui, als alumnes encara agrada. És que hauria de ser lectura obligatòria aquest llibre. És que hauria de fer. Els de grec, els quatre alumnes de grec que queden, ho llegeixen. Molt bé. Que això és molt polèmic. O sigui, són els teus els que venem. No. Jo ja fa 4 anys que no tinc alumnes de grec. Home. 4 anys. I a més m'he assabentat aquesta setmana que a Manresa dos instituts han eliminat el grec perquè volen. No perquè no tinguessin alumnes, sinó perquè han volgut. Molt bé. I aquí hi ha polèmica, eh? Que és clar, visca de cultura. Sí, sí, no, això hi ha molta polèmica. Però bé. Doncs Aristòfanes era un autor de comèdia. No sé, se'n poden dir tantes coses i m'agrada molt, eh? Se'n conserven 11 comèdies, ens han arribat 11 comèdies. La que agrada més en general és Lisístrata, ara explicarem per què. No és la meva preferida, eh? No és la meva preferida. Era la meva preferida, però... Quantes granotes, no? Les granotes, m'encanta. Ah, no, no són les granotes. Sí, sí, m'encanta. Ah. Però la meva preferida de totes són les tesmofòries. Ah, bé. Les tesmofòries. Sí, però bé. Sí. És molt bo, és molt bo. Continua. Les tesmofòries comencen amb que el gran Eurípides, sí, l'autor d'Eurípides de tragèdia, doncs es vol infiltrar en una assemblea de dones. Sí. I llavors vol enviar algú. Vol disfressar un home de dona, no?, que és Pi. I al final hi ha d'enviar el seu sogre, però l'ha disfressat de dona. I primer el de Pila, i bueno, llavors és una escena que fa molt riu. No, com veieu, no són gens seriosos, eh? No. Però això és una modernitat impressionant. Si llegissin, si fossin els polítics d'aquest món, ja ho dic, d'aquest país, fossin cultes, no hi hauria guerra. Perquè justament és la comèdia que les dones, aviam, els atenesos, com va dir el doctor Portals, el professor de la Universitat de Barcelona, catedràtic de grec, diu: a veure, a aquesta època els grecs, atenesos i espartans, sempre s'estaven repartint. O sigui, la normalitat era la guerra, no era pas la pau. Què fan les dones? Es posen d'acord, les espartanes amb les atenesos, i diuen: escolteu, no hi ha relacions sexuals fins que acabi la guerra. O sigui, s'acaba en una setmana. Sí. Això, si ho fan ara, si ho fessin ara, s'acabi la guerra. Sí, sí. Segur. I altres coses. I altres coses. I el futbol. I el futbol. El futbol també s'acaba en una setmana. Bueno, hi ha altres coses dolentes, sí. Però vull dir, és una molta... És veritat, és una comèdia i... Sí. I aquí hi ha una cosa... Acaba, que després... Sí, a veure si l'espifio jo ara, eh? No. Però bé, Lisístrata és molt famosa per això que explicava ell, d'aquesta vaga sexual panhel·lènica, eh? Totes les gregues es posen d'acord, totes, no només les ateneses, espartanes, totes les ciutats gregues es posen d'acord per fer vaga sexual. Però clar, vaga sexual vol dir que a més s'han de... En cas d'Atenes es refugien dalt de l'Acròpolis, es tanquen les dones i allà no surten, no? I a més l'Acròpolis hi ha el tresor de guerra, amb la qual cosa també encara és pitjor, no? Hi ha escenes molt divertides, evidentment, d'un home desesperat que busca la dona que el provoca, però al final no es deixa tocar. Vull dir, ja... Ara llegiré el tros aquest que és el resultat. Perquè no, perquè aquí sí que és molt important, perquè quan vam estudiar, Joan i jo, per exemple, no hi havia les traduccions que hi havia de Bernat Metge, eren d'un senyor que en aquest país ha passat, i no és pas un defecte, però sí que... que és que han imitat molt, molts han volgut imitar el mestratge de Carles Riba. Doncs clar, Carles Riba no ha traduït mai comèdies, va traduir tragèdies, és clar, imitaven el llenguatge de Carles Riba amb les comèdies, teníem la fama, no?, que era més fàcil el grec que no pas el català de la traducció de la metge. És més fàcil el grec que no pas, perquè el grec de les comèdies és grec de carrer, és grec, no és tan elevat com les tragèdies. Llavors, clar, llavors fins que vaig trobar el Cristian Carandell, que no era malalt de grec, no, era malalt d'Aristòfanes, sí. Llavors, esclar, i dius, home, per fi rius en una comèdia, llavors, sí. També és una part de l'èxit dels tres, en tenim tres d'Aristòfanes, es va morir, malauradament, el traductor, però em va deixar una de traduïdes, també, que serà les vespes, també la publicarem, però fins que no vaig trobar el traductor, és això que deia abans, eh? Fins que no trobes el traductor adequat, doncs no... Llavors ja, era això que explicava en Joan, us vull llegir perquè veieu el to de la traducció. Arriba el guerrer, la seva dona el provoca, el dia de la guerra amb ganes de sarau, la dona el provoca i quan està a punt d'això torna cap dintre la muralla i diu: ara fas fotre, si no pareu la guerra no hi ha bròquil.
I llavors surt el cor de vells, que sabeu les tragèdies antigues, el cor de vells, el cor, doncs, representava la veu del poble, i diu el següent: sí que ha estat un cop ben dur, Sinèsies era el senyor, Sinèsies el que ha rebut. Creu-me, a l'ànima m'arriba la dissort que t'ha colpit. Ja trempant de bon matí, no ficar-la en tot el dia. Quins ronyons, quina moral, quins collons ho aguantarien. Això no traduixem amb cal de Colènia grega. Això és. Sí. És que la gent no ho sap, però és que això és molt divertit, ens ho passem. No, ja ens veieu, és que... Tampoc estem molt bé del terrat, però... Sí. Passa que hem d'anar per l'altre, però és que seríem el dia parlant d'Aristòfanes només, també, eh? Sí, clar. És fantàstic. I, com he dit abans, els alumnes els agraden. De fet, Aristòfanes, dues coses molt breus, dues coses que té importants. Una, que evidentment, com diu ell, és llenguatge molt així de carrer, per dir-ho així. Hi ha moltes coses verdes que fan riure, molts acudits grollers, i també hi ha crítica, entre cometes, política social. És a dir, tots els personatges importants de l'època surten ridiculitzats. Des de Pèricles, quan Pèricles m'hi surt, perquè no. Però Sòcrates, per exemple, hi ha una obra que es burla de Sòcrates, el filòsof, es burla d'Eurípides no sé quantes vegades, és el seu blanc preferit. Eurípides és pobre, mira. Que encara arrosseguem ara la tradició des de Nietzsche, Michel ho recull, d'alguna manera. Els tres grans tràgics, Sòfocles, Èsquil, Eurípides, sempre Eurípides ha sigut el germà pobre, perquè tothom diu, a mi Eurípides tampoc el trobo tan... Sí. A mi m'agrada, el que passa és que la tradició aquesta, des d'Aristòfanes, que li fot tanta canya que li sembla que sigui el dolent, i el dolent no en té res, però bé, doncs, mantenim una mica en certa manera, perquè Nietzsche també carrega contra Eurípides. I Eurípides suposo que és el tràgic més modern, en el sentit que per un lector modern és... i els temes, no? I les dones que surten allà, que són poderoses i que són... No? Que... Això segurament no agradava la solitat més tradicional. També. Però hem de passar a l'altra, perquè s'ha inventat, però bueno, va. Passem a l'altra, que també parla de dones. Converses de meuques és el títol. Converses de meuques. Aquest... Tu parlaràs del títol, segur. Sí. L'autor és Llucià de Samòsata, que és... Fem un muntant, eh? Jo també anys que no repetim això. Que és Llucià de Samòsata, seria del segle II després de Crist, és una Grècia ocupada per l'imperi romà, per dir-ho així. Però escrivien en grec, eh? Però escrivien en grec, això està en grec també, i són diàlegs en grec. Aquest és el gran humorista de l'anomenada segona sofística, que és això que diu en Joan, és el segle II després de Crist, per tant, molt lluny, estem 7 segles després de l'època clàssica grega, i és el gran humorista, però sense ell, per cert, abans de les nostres traduccions, molt, gairebé gens traduït en català, sense ell no s'entén Cervantes, no s'entén Gadelé, no s'entén els viatges de Gulliver, tota aquesta novel·la, aquesta tradició de novel·la satírica europea, sense Llucià de Samòsata no s'entén. El primer que posa, per exemple, l'Icaromenip, el Meritos, un tractadès que tenim en un altre volum, posa el protagonista fora del món conegut, perquè d'aquella manera critica el món de baix, i no, jo estic fora del món, que és el que fa el viatge de Gulliver, eh? El viatge de Gulliver el posa a Lilliput, el posa a un altre lloc per criticar el món seu, critica la solidaritat anglesa del viatge de Gulliver és bestial, però si ha la censura, la censura li diu no, jo estic criticant un país que no és imaginari. I, o un altre llibre que també vam publicar, que és aquest molt poc conegut, i ho recomano perquè rius molt, una de les grans novel·les satíriques europees, que és de Ludvig Holberg, que és el pare de la llengua danesa, però va escriure una novel·la al segle XVIII en llatí per evitar la censura, justament. Per evitar la censura. Evita la novel·la al segle XVIII i també és un viatge sota terra, i el protagonista, per cert, aquest llibre és una font de Tolkien, eh? Vull dir, tot el sot imaginari i així, ho fa llatí per evitar la censura. Vull dir que és molt... Però tot ve de Llucià. Tot ve del humor de Llucià. És que Llucià té molts llibres, per sort conservem molts llibres de Llucià, moltes obres, i són bastant diferents. Diferents tampoc, és a dir, sempre hi ha un to... Com sí, divertit. Sí, però té diferents coses i es poden tastar. Llucià és un dels autors, de fet els diàlegs dels déus de Llucià també són molt divertits, vull dir... Però bé, el Converses de Meuques. Converses de Meuques, aquí, doncs, si vols parlar del que eren les meuques, les etaires i tot això... Ui, seria molt llarg. Seria molt llarg. Ara recordo que vam publicar un... No, és que va sortir una notícia un diari i diu... Des d'ara, a través del Sant Jordi, van treure un llibre de Llucià que es diu Contra un ignorant que comprava molts llibres. I va sortir per casualitat a final de març i els diaris van dir... Hosti, però això, clar, és que per Sant Jordi també passa això, no? Contra un ignorant que comprava molts llibres. I és una crítica també als nous rics, d'aquest llibre, d'aquest no, que els nous rics que compren llibres perquè està de moda. Una mica com, bueno, ara tiro contra casa, però ma mare que s'anava d'excursió a Roma i diu, però t'agrada l'església? Diu, no, però és que ho fa tothom. Sí, és molt bé. I és això, una mica que sol passar.
I aquest, no, aquest el... Aquest, la... Sí, conversa de Neucles. Jo crec que el canvi de títol, el canvi de títol no. En grec, que són, el que em deia Joan, seria la traducció serien heteres, converses d'heteres, ningú sap què són les heteres. Les heteres eren les prostitutes, diguem, de luxe, el més semblant a les geishes actuals japoneses, que eren les úniques que sabien llegir, sabien música, perquè penseu que a l'època de Llucià i en època clàssica, les dones a Atenes o a Grècia no tenien ni ciutadania. No sortien de casa. I una cosa que... Dones, diguem-ne, filles de ciutadans. Les filles de ciutadans. Llavors les tenien molt, eren molt respectades com a transmissores de ciutadans. La seva feina era casar-se amb atenesos o amb espartans, els seus, i fins transmetre fills atenesos autèntics. Però no tenien ni dret de vot, ni... Per tant, la democràcia grega, que ens venen, la democràcia grega era molt diferent de la que... Votava un 20% de la gent, eh? Però bé... No, i llavors el títol, esclar, si, això vam estar, potser vam estar dos dies amb el Sergi Grau, que també es coneixes, discutint el títol, i és veritat, ja ho explico, la introducció és sí. Extraordinària, però explico els diversos títols, tipus de prostitució que hi havia a l'antiguitat, a Grècia especialment, i aquest va ser el primer bestseller nostre, aquest. Sí, aquest, va ser el número 2 de la col·lecció. Després. Sí, però va ser el primer que ens va vendre molts. Sí. Sí, de fet són, a veure, el to, és a dir, són diferents converses de 3-4 sí. Pàgines, són molt greus. S'han representat, són també molt teatrals, s'han fet representacions teatrals, no de totes, però algunes. Solen ser dues prostitutes que parlen entre elles, una mare i una filla, la filla s'enamora, diu no, la mare diu no, aquest no, que no té un duro, agafa aquell senyor gran que... Mare que prostitueix la filla. Sí, sí, sí. De casarismo, sí. Eh? Vull dir, és sí, això. Sí, no, sí. Vull dir, forma de vida. Forma de sí, vida. Estem parlant de la Grècia antiga, sí. Sí, sí. Una cosa amb les dones. Sí. La pederàstia era consentida, vull dir, fem una altra... Hem de posar cada obra al seu context, també. Hi havia les dones filles de ciutadans, que aquestes, doncs, evidentment, havien de ser esposes legítimes i tot això. Però no els hi donaven cultura, eh? No els hi donaven cultura. Sí, les que havien les... que d'això eren aquestes, ja amb un cert nivell, que o l'amo o qui fos els hi pagava perquè poguessin accedir a aquests estudis i llavors amenitzaven els banquets. Sí, és a dir, les... tocaven música, podien recitar poemes, podien sí. Donar conversa als senyors sobre filosofia, eh? Dir... Sí, sí. És a dir, les... molt cultes. Hi havia prostitutes de més baix nivell, prostitutes sí. De més alt nivell, llavors aquestes són les que tenim instrucció, no? Sí. Un accés a la cultura i també possibilitats econòmiques. Perquè si tenien èxit, doncs podien tenir arribar a tenir una certa fortuna. I les converses van, més que res, són una manera d'il·lustrar-nos com era el dia a dia. El dia a dia, realment fas una idea de com era aquesta institució. En aquest sentit, I la societat del moment. I la societat del moment en aquest aspecte. En aquest aspecte. Situat a Atenes, si no recordo malament. Bé, no, la majoria sí. Bé, aquest és Llucià, que és també fantàstic, com que anem tard, vaig per feina. Bé, anem 2 minuts tard ja. Vull dir que ja passem de l'hora 2 minuts. I introduïm... Ara surt germànic. Ara surt germànic. No passem per... És que sí, sí. És l'edat. I ara passem a l'últim. L'últim d'aquesta col·lecció, juntament amb el de l'humanista. Aquest n'estem molt contents. Per dues coses. A veure. La primera, perquè és un Premi Vila de Martorell. L'editorial, i jo mateix soc de Martorell, i vaig convèncer a l'Ajuntament, que no va costar gaire, tot s'ha de dir, per crear un premi de traducció de clàssics grecs i llatins en català. És l'únic premi d'aquestes característiques al món. Perquè li vaig dir, home, si un premi de traducció n'hi ha 54.000. Si fas d'això, oh, diu, quanta gent es presentarà? Dic, no t'ho sé dir. Però diu-ho tot. Diu, clar, i llavors és l'únic de moment al món. I doncs, ara, diu, si voleu sortir en algun d'això, ara no sortim en lloc, però potser d'aquí 15 anys potser sí, no? I és una... I aquest és la segona edició, va guanyar-la el Jaume Mirall, que és un va ser professor també de la Universitat de Barcelona i traductor, amb aquest llibre, aquest Calirre, que abans que m'han fet recomanar un llibre per l'estiu, el llibre ideal. És la primera novel·la de la història. He llegit tots novel·la i és la primera novel·la de la història. Una mica anterior al Satirikon que parlàvem abans i molt diferent de la novel·la romana, perquè la novel·la romana és molt de baixos fons de Roma i aquesta és novel·la d'aventura i amor. Aventura i amor. Enamorats que s'enamoren, es casen, segrestos, separacions, pirates, etc. Sempre per mar, estem a Grècia, i després es retroben finalment i sempre acaben bé. Se'n conserven 6 de novel·les gregues, aquesta també és antiga, que durant molts segles, no molts segles, no, 2 segles, des dels primers filòlegs alemanys que van començar a estudiar-ho, perquè només es conserva un sol manuscrit, i és una mica en mica que s'hagi conservat, van pensar que era l'última perquè està molt ben feta, és molt rodona
Llavors van descobrir, el segle, ja ho explico, ho estic explicant molt ràpid i segurament malament, van descobrir en les excavacions d'Egipte, ara només es troben papirs per les condicions climàtiques, només podem trobar papirs d'Egipte, que hi havia passatges de la novel·la del segle primer abans de Crist, per tant, la cronologia ens variava totalment i és la més antiga. I realment és molt, molt bonica, és una novel·la, la primera. Això, vull dir, penseu que els grecs i els llatins no tenien un terme per dir novel·la. El francès us diuen goma, dels romans, és novel·la de novel·la italiana, però no tenen un terme així com tenien per l'èpica, perquè no consideraven un gènere això, perquè ho llegia, en principi, la gent de menys cultura o feien llegir, però també és més tardà. L'aparició de la novel·la a l'antiguitat és molt més tardana que la lírica, sí, la història, etc. Sí, sí, en tot cas, molt recomanable. De fet, jo m'estava llegint la introducció l'altre dia, això és el que dius tu, no hi havia nom per a aquest gènere, no? De fet, el títol original diu alguna cosa com les aventures, no? En aquest cas de Calirro. Sí, perquè era aventures i amor, i llavors, generalment, tota la novel·la grega, els títols són els noms dels dos enamorats. En aquest cas, per això el manuscrit, tot i que sabia històricament Esquèdies i Calirro, que és el nom del noi, Calirro i el de la noia, però el manuscrit conserva només el de la noia, que és la protagonista primera, perquè naturalment, com us podeu imaginar, és la noia més guapa del món. Sí. Això, i ell també, també és espectacular. Una pel·lícula amb el Brad Pitt, bueno, no sé qui són els criteris ara de bellesa masculina, però penseu en això, i llavors doncs, penseu que posin els dos més guapos de Hollywood, seria el... I el nom de la noia, Calirroe, no? És de vella, la vella correntia, no? Sí, en grec, no? En grec, en grec vol dir... Corrent bonic, no? Corrent bonic, ja, ja és un nom. És molt bonic. Els noms parlants són molt divertits. Això és un problema, ara faig un altre curs. Sí. És un problema amb llibre classe. Hi ha gent, no? Hi ha alumnes que no saben d'on ve el seu nom. Ah, sí. I llavors dius, home, doncs potser els pares, però no és culpa dels, potser és culpa dels pares. Diu, a veure, nois... Home, si es diu Eureu jo, sí que ho sap. Si és Eureu jo, sí, però si són grecs, no. Ah, sí. Llavors, a vegades, dius, hi ha algunes relliscades que dius, ah, com que diré jo que vol dir això, no? Però... Ja. Sí, però bé, jo recordo una dona que un dia em va dir, no ho hauria d'haver dit, eh? Però que em va dir, ai, la meva filla li he posat de nom Thais. Exacte, és un problema. Jo pensant... Hi ha alguna vessava? No? Que no llegeixi, ara pots explicar. Que no llegeixi mai clàssics perquè... Perquè és el nom prototípic, el d'això de la meuca d'antiguitat. Sí. Llavors hi ha molts Thais que era molt bonic, el nom és molt bonic, però esclar, si és de filologia clàssica, dius ui, noia. Thais, no. Això Thais a mi em porta sí. Records d'altres coses. Sí, clar. Thais també era el nom d'algunes amants de faraons grecs d'Egipte, eh? Els Ptolomeus, també hi havia alguna Thais per allà, vull dir que això... Sí, sí. Però bé, sí. I sobre la novel·la, doncs sí, l'argument d'aquestes novel·les, ja ho ha dit ell, és molt simple i és molt repetitiu, eh? Amants o estimats que se separen, es passa de tot, amb això que diu, en aquest cas també volten pel Mediterrani, del que dius, van... Tot el món conegut, llavors. Va ser Sicília, em sembla recordar. Sí, és de Sicília, ella. Sí, ella és de Sicília. I per tant van voltar... Però hi ha coses molt boniques, perquè ella és de Sicília i és la filla del general, del personatge més important de Sicília. Sí. Llavors ell és un poca roba, sí. Que has de dir un poca roba, que socialment no podia aspirar a casar-se amb ella. Llavors es troben, esclar, el poble vol que es casi, que és del poble. Exacte, llavors es troben en un carrer i esclar que eren fatillats un de l'altre, són tan guapos que dius, s'han de passar. Esteu desligats. Clar, però ell, què deies, el noi, diu, no, jo no puc assumir aquesta noia, perquè és de família d'alta, d'això, i jo soc poca pena. Llavors, va, però també és un bon militar, esclar, és un bon soldat, és... Penseu, el Brad Pitt, ja us ho deia, eh? Llavors, què passa? Que es posa trist, comença a decandir, i dius, aquest noi se'ns morirà. Llavors, tot el poble va amb el general, amb el pare, diu, casa la filla amb aquest noi, si no aquest noi se'ns mor. I llavors, és el poble que decideix, el senyor Sereny, i diu, doncs aquí tens la... casats. Sí. Però aquí comença la novel·la, després hi ha tota una història, és que ja no explicaré, però és molt... Sí, divertida. Això, se separen, aventures. Se separen i els passen coses pel camí i després es retroben. Això, que jo recordi, això és el típic argument també de comèdia sí. Grega. Les comèdies gregues, que de fet hi ha la comèdia antiga grega, la comèdia nova, que són diferents, però passa molt això, que hi ha gent que es perd, no tenen per què ser enamorats en aquest cas, de vegades són dos fills d'un senyor que els perd, però porten un anell o porten un collaret que els identifica per la família, i al cap de 30 anys els reconeixen per... És molt divertit, això, no? El Pico Gofus de Roma acaba així. El Gofus de Roma és una selecció de dos que s'havien de casar i que són germans, i amb ells no tenen el mateix anell. Per tant, això ha estat lliga també amb la comèdia. Comèdia antiga, sí. Comèdia antiga. Això que has dit abans de la comèdia, torno a la comèdia un moment.
acabareu el que deia el Joan d'Aristòfanes, Aristòfanes, que és la llibertat aquesta, no només de llenguatge, sinó de criticar els polítics del moment, perquè hi ha una democràcia, una certa democràcia. Després, a la Comèdia Mitjana, Aristòfanes és el gran escriptor de la Comèdia. A la Comèdia Antiga grega es deia Antiga, Mitjana i Nova. A la Mitjana i a la Nova ja no trobem això, ja és Comèdia de costums, perquè si criticaves el polític et tallava el coll. Imagineu ara un autor rus que faci comèdia sobre el poder. Sí. Què li passa? Doncs a Grècia passava igual. Vull dir, com deia el professor nostre, el doctor Valero, la història sempre repeteix canviant els noms i segurament les localitzacions. Mira, jo amb els alumnes, per explicar-vos, els no entenen, què és la comèdia antiga i què és la comèdia nova, dic, la comèdia antiga és com el Polònia, sí? Una mica? Sí. I la comèdia nova és la que s'avecina. Sí. És una mica això. Una mica, en el sentit de, el que fa riure són altres coses. Sí. És molt millor la comèdia nova que el que s'avecina, evidentment. Això no té... sí. Està prohibit aquesta sèrie. Està prohibit això. Sí, sí. Doncs això, això lliga amb la comèdia. Hem presentat els 6 títols. Sí. Venim a parlar d'editorial. Home, hem parlat de l'editorial perquè hem parlat també dels títols. Eh? Molt bé, molt bé. Potser podríem afegir de l'editorial. Ja ho hem dit una mica, simplement, jo t'ho deia ahir, conversa per telèfon. Com us veieu, no, com a editorial, quina feina feu en la tradició clàssica i humanística, sí, en Catalunya? Més o menys ho has dit ja. Sí, no sé si ens veiem o no, però bé, anem fent omplir aquests buits que deia, i humanística ens eren els altres. Això que t'explica el professor Boroleu és que el 95% de títols de traduccions dels darrers 20 anys són vostres. Bé, potser que s'hi posi algú altre, però... T'ho preguntaré d'una altra manera. Els anglesos tenen col·leccions de clàssiques, sí. Els americans tenen col·leccions de clàssiques, sí. Els alemanys tenen col·leccions de clàssiques, els francesos tenen col·leccions de clàssiques, els italians també, sí. I els catalans també. Sí. És això? Sí. És això que fem? Hi ha la Verna Metge, que és una cosa més històrica, que hi vaig treballar durant, ja ho saps, durant 8 anys, i aquesta en un format volgudament més assequible, si voleu. I en traduccions, això, les traduccions noves, això que deies també, que algunes traduccions, doncs a vegades, com deia, això està estudiat, les traduccions, no només de llatins i grecs, d'anglès i d'hebreu, les traduccions arriben a caducar. La societat canvia, per tant el traductor ha d'anar canviant. I a part de traduccions, que ja deixen de ser traduccions, que podem parlar de l'Odissea de Carles Riba, que ja és un monument, vull dir, això ja va per lliure, les traduccions s'han d'anar renovant, crec jo, però... I llavors ens una mica en els clàssics, i en els clàssics és fonamental perquè si no, això que hem dit, o aquest tros que us ha llegit d'Aristòfanes que feia riure, si llegim la traducció que hi havia, és que no riureu, perquè diu, i ara què diu aquest senyor? És molt important també la tasca del traductor, trobar el traductor adequat a cada obra. Tenir diferents traduccions i diferents col·leccions de clàssics és una estructura de país, és sí, això. Sí. Sí. Bé, vols afegir alguna cosa abans que obrim torn de... No, jo ja, perquè si no... Sí, ja. Sí? Ens obrim torn, si ho vol preguntar. Aquella gent jove que han d'estudiar, perquè han de fer filologia clàssica... Jo tinc un alumne que aquest any es matricula a filologia clàssica. Home, molt bé. Sí? Pares? No, però és un error això. Un gran error. Ara us faig un discurs dedicat als que heu d'anar... Quants heu d'anar a la universitat? O ja hi sou? Ja heu sortit. No, heu d'anar a la universitat, vosaltres. No feu mai cas... Mai, però de mai, dels que us diguin això té sortida. No, ni sortida ni entrada. Tu fes el que bonament és ròtic. No hi ha sortida per res. Ara això sí, no, vaig anar a una conversa, aquesta tova, no te l'he explicat aquesta. Vaig anar a una conversa a un institut, a Sant Andreu de la Barca. Allà hi ha la Guàrdia Civil. Allà hi ha la Guàrdia Civil, no, aquell institut no, el de dintre. Ah, sí. I el que va portar uns nois allà, que havien tenir, clar, que havia de ser de primer de batxillerat, i en alguns d'ells bastant passotes, ja em sembla, és Sant Andreu de la Barca, no és l'Atlas, no és Hollywood, i un em diu, com per provocar, no? Perquè jo anava a parlar de llatí de grec, i em diu, és que jo quiero ser boxeador. I clar, i ells pensava que jo discutiria, no fes lletres, dic, no, em sembla molt bé, es va quedar, un nano estupefacte. Diu, sí, em sembla perfecte, diu, ara, has de ser millor, perquè si no només regues hòsties. Sí, llavors comença a dir, clar, llavors se m'enganxa, diu, no, sí, perquè aquí, el gimnàs que hi ha aquí, no és prou bo, he d'anar a Barcelona, doncs vinga, cap a Barcelona, clar, però has de ser que t'agrada, si t'agrada, a mi no m'agrada repartir pontofades, però, hi ha per tot aquesta vida, per sort, no? I heu de fer, això és un consell que faig, perquè nosaltres ho passem bé, ja ho veieu, no sé com ho parlarem, però no ho sé, però jo he passat bé fent això. Sí.
Bueno, una mica lligant-ho amb el que acabeu de dir de l'estructura de país, l'estructura d'estat, clar, la pregunta entre la Barna i Mitchell, que més o menys tothom sap què és i què van fer, no? La gran aportació de la Barna i Mitchell, i la Desi ara, què hi ha hagut en català? Poca cosa. Res. Res, absolutament. Alguns títols, sí, de la Magdana, però només estàs dedicats a... Sí, no podeu dir si és fèctic, però si no, no feien clàssics. No, hi havia una col·lecció de la Magdana, però molt dirigida a estudiants d'institut, és a dir, sabia les lectures que sortirien perquè llavors van fer negoci. Un dels avantatges que han durat tants anys és que la intenció mai ha sigut fer negoci. Perquè si no és pensar, no, és que això he de guanyar tant i acabes fregint. Llavors sí que volien durar 4 mesos, perquè no quadra mai. El món editorial, no ho sé, les altres coses, les pastisseries, les botigues de cosmètica, no tinc ni idea. Però en el món editorial no quadra mai. Perquè fas un llibre pensant, hòstia, aquest llibre impossible, i llavors va com va, i en fas un altre que no t'ho esperes. Clar, converses de meu, però també aquí m'hi havia de dir que havien de vendre 2.000 exemplars, que això és una animalada. Clar, vull dir, no t'ho esperes, mira, fa 600 i ja tires, no? No ho saps mai, no? En principi són aquestes dues coses. El funcionament és diferent, ells van més a mantenir, sí que fan títols nous, però van a mantenir el fons, i llavors algunes traduccions, de fet, una de les raons que jo marxo a la Barna Metge és perquè algunes traduccions estaven obsoletes. I ells no volien, en el seu moment, ara ho aprendre, vull dir, allò, jo encara quan treballava per venir a la família Cambó, ells no volien gastar-se quartos a fer traduccions noves dels títols que ja tenien. I jo per mi això era un error i per tant, doncs, mira, em vaig llançar a la piscina amb això i bé, una cosa que hi creus, no? Clar, i l'altra pregunta que et volia fer, Jordi, és com tries els títols? Perquè clar, n'hi ha tants, no? Sí, com els vas és una mica, has de fer una mica de sudoku perquè esclar, hi ha títols que m'agradaria fer però no tinc el traductor i clar, no tot, és això que deia abans, no tothom crec, no crec, jo vaja, és una convicció que tinc, no crec que tothom pugui traduir tot per molts llatí o per molts grec que sàpiga i per tant és anar buscant i llavors de vegades, no sé, l'Eneida, que l'Eulàlia m'ho diu continuament, de fer l'Eneida, però l'Eneida, els traductors que li he dit, els dos que d'això em volen fer altres coses, clar, jo no puc posar la pistola aquí del traductor si em vol fer patroni o dir-li, clar, jo no puc fer això. I aleshores, doncs, ja sortirà, amb calma, i ja sortirà. I és això una mica, hi ha algun, hi ha moltes obres que deia que tu feia temps, que el tenien encarregat, doncs el traductor s'hi ha posat i ja el tindrem, no? I de mica en mica, doncs, clar, no. Però no ens podem posar terminis, no en llatins i grecs, sinó en cap dels nostres títols. Vull dir, si hem d'esperar, com us deia abans, si hem d'esperar 4 anys, esperarem, però... Aviam, si hem estat... És que hi ha aquestes presses, això que ho deia al començament, ara torno al començament de tot, eh? Aquestes presses del món editorial, que no sé si en altres àmbits també passen, suposo que sí, perquè a l'acadèmic passen, no sé, en el tema de clàssics, a mi m'han fet córrer... corregeixo per altres editorials, m'han fet córrer per un Dickens. A veure, nois, no vindrà Dickens a presentar-te llibre, no? No. No, que correm, potser una altra revisió hauria anat bé, no? O quan vam treure la cançó de Ripoll, un dels altres becerres que ningú donava un duro, la cançó de Ripoll, que és el més semblant que hi ha, el Carmen Burana, medieval, que són uns poemes que es conserven al monestir de Ripoll, amb la gràcia afegida que l'autor, suposadament un monjo, va canviar, va capgirar els títols perquè l'abat no pesqués que allò era de caràcter eròtic, eròtic de segle XII, no eròtic de segle XX. Però té molta gràcia. I aquell llibre que, com va sortir, em truquen de Ràdio Barcelona, Jordi, ara t'hauria de parlar de llibre dilluns. Dilluns no puc, doncs no podem parlar. I li vaig dir, escolta, fa 800 anys que no s'ha traduït, ara vindrà un dia, diu, vist així, vine dimecres. No, esclar, també és que et passen tots els àmbits. En altres àmbits que es corri, doncs potser va molt bé, en el de la tele o s'ha de fer, no sé, però en els llibres crec que no. I és això, una mica la... Si voleu preguntar alguna cosa sobre els llibres, autors o alguna qüestió, algun dubte sobre algun autor o algun llibre? De contemporanis també, si voleu. Sí, també en corregeixo algun, sí. En altres col·leccions. Sembla que l'èxit que ha tingut l'Hongria Cadenes amb el Tiberi pot ajudar a la gent a perdre la por i la prevenció davant del clàssic, no? Perquè és un llibre, no sé si porta 4 edicions ja, i sí. Bueno, m'ho dic al Tiberi, però segur que ajuda el gran públic a introduir-se en això i la fe de la idea és aquesta, els grans clàssics sempre hi són i per tant no passen mai de moda.
i llavors doncs, si algú llegeix el Timèri, després vol acudir a la vida de Suatoni, a la vida de Calígula, perquè estan relacionats tots això, clar, la Núria Cadenes s'ha documentat durant molt de temps, a partir d'això que us deia, de Tàcit, de Suatoni, perquè les fonts són aquestes, potser llegit greix, no ho sé, no, no. Però en tot cas, segur que ajuda que el gran públic doncs, pugui accedir a aquests textos que són molt més propers del que ens semblen, però hi ha aquesta simple, per culpa segurament de l'ensenyament, d'aquesta prevenció, perquè llavors, pobre, el llatí és molt avorrit. Jo he sentit una vegada, no, el llatí no és avorrit, no, el que t'ensenyen a tu potser és avorrit, el llatí no és gens avorrit, no, perquè però, també, de vegades per mandres dels professors, ja ho saps, professors de llatí que diuen, bueno, li fotos una frase aquesta i no cal, però si vols que els trossos de Catul o així, els nanos estan allà més atents que tu. Sí, sí. Has d'anar buscant també, i has de facilitar-ho, no? Aquesta novel·la de l'Urbia Cadenes, jo m'he llegit, està molt bé, m'ha agradat molt, i una de les coses que vaig pensar és aquesta, s'ha documentat molt per fer-la. Sí, sí, sí. L'Urbia Cadenes m'agrada molt com a autora, i està molt bé el llibre de Tiner, està molt bé. I sí, sí, em recordava molt autors que, historiadors romans que hi havia llegit, sí, sí, m'ha recordava molt. Ella ho fa des del punt de vista personal, no?, de cada persona, com ho veu, i trobeix molts personatges. A mi m'agrada molt, va per la quarta edició, ja. Sí, sí, sí. Me n'alegro molt, me n'alegro molt. Està molt bé. I tant de bo la gent llegeixi molt aquesta novel·la. Sí, els que som aquí molts hem llegit novel·les d'aquestes novel·les de romans com el Joe Claudi, no? O una altra. I el que passa que això, la gent jove els costa molt més ficar-se en novel·les històriques. Això. I en canvi penso que és un gènere que enganxa molt. Segons quina... Però, segurament perquè ningú els ha dit o els ha facilitat això de dir, home, que això és molt més modern del que penses. Sí. Sí. Recordo una senyora que va llegir la Ilíada i va anar amb els nens i li va dir, escolta, deixeu-vos de Jocs de Trons, això és això, sí. És això, però és molt més directe. Sí. I estem parlant de segle VIII abans de Crist, eh? Jo, com a anècdota, diré que els alumnes de grec, quan en tinc, a la Ilíada selecciono fragments del tipus, li va clavar la llança, el va traspassar, els budells li sortien i li regalimaven, va tancar el terra, i mentre li penjava allò encara va tenir temps, i llavors curiosament, mentre un senyor li pengen els budells, té temps de fer un discurs d'una pàgina, d'una pàgina. Però això també ho veiem a les pel·lícules. Sí, però potser sí, però és més lent, eh? Amb els budells penjant fa un discurs d'una pàgina. El bo no s'acaba de morir mai, el budells de seguida. Sí, però sí, allò, sí, un discurs allò fantàstic, és allò. Són fragments molt curiosos i... No, no, és que és... I és veritat, el que passa és aquesta... perquè no ho dic, segurament la falta una mica de... Però és que l'ensenyament tal com està, no sé si... Un cop ho descobreixen, i no només els clàssics d'ells i aquí, quan arribes un clàssic és una altra lliga. Jo... És una altra lliga, perquè ara us faré un examen, però qui se'n recorda del Premi Sant Jordi del 2019? Se'n recorda algú? I segurament era una novel·la extraordinària, no entro ara... No m'hi fixo mai. Algú pot dir alguna novel·la de Dickens? Segurament heu llegit alguna. Doncs aquí està. Aquí està la grandesa dels carrers, són clàssics. Llavors pot agradar-te o no, eh? Però un Dickens l'has d'haver llegit, o un Dos Passos, un Follner l'has d'haver llegit. Parlem de contemporanis, eh? Doncs també hem de llegir un Horaci, un Aristòfanes, o tots. Traduït sense censura. Traduït sense censura. Sense censura. Clar, però és una cosa... I això també... I això va sobretot també pels joves, vull dir, a la facultat. Sempre ho dic, si tu, un alumne, ha llegit 40 llibres a la seva trajectòria, quan arriba a la facultat i l'altre el de costat 440, doncs el de 40 té un problema, perquè li falten 400. Tenia un alumne al grup de tarda, que era un malalt de tragèdia, i vaig posar com lectures de dues tragèdies, i vaig explicar-les totes, i les vaig llegir totes. Va venir amb tot Èsquil, amb tot Sòfocles, i ja no entro. Clar, és que aquest nano, ja és que no cal ni que t'escudis l'examen, ja vas, te passeges, bàsicament. Clar, però això també depèn del... Mira, jo aquesta alumna que et dic que farà filologia clàssica entrava al departament d'estranquis i quan ningú no mirava m'agafava llibres. Se'm portava per llegir. Bueno, és que un cop hi entres... La setmana següent em deia, m'he llegit aquest? Dic, no, és tret, te'l vaig agafar. Ah, molt bé. No, però vull dir, és una mica una droga en el bon sentit. I jo a vegades, l'institut era bastant... Jo vaig estudiar a Martorell, l'institut era a Baix Llobregat Nord i era bastant complicat. I clar, hi havia gent allà, hi havia gent de tota la mena. Dic, clar, la gent... fumi i la gent d'això, de sortir, agafa tot això, els fer de Virgili, és cara, sí, però 60 euros fas tot la vida, eh? I clar, i això, home, i a més dones, mira, per tant estem parlant aquí, eh? Vull dir que dona... Un dia hem de parlar de... Només el que hi ha la solitat d'ensenyament i d'això. Ui, ensenyament no... Ens podem deprimir molt.
no, molt rica. Però esclar, si, els, si no fan llegir els nois, les noies, doncs tenim un problema. I com més llegeixen, més... però és que els que manen, en general, no els interessa que la gent pensi. I per això les humanitats estan... Jo crec, que tampoc no pensen ells. No, perquè estan prou, segur que no pensen ells. Ja, ja tenen un nivell que jo crec que... Els polítics no. Perquè han fet la volta. Ja han arribat els dolents. Ja han arribat els ignorants a dalt. Això ho va dir, crec que en Miquel de Palol, crec que ho va dir. Va dir una cosa com... Com voleu que ensenyament vagi bé si els que ens governen ja han tingut un ensenyament deficient? Com dient, ja anem malament perquè... Però els que governen, ja no parlo de polítics, sinó dels que tenen els quartos, dels que... Recordo una entrevista amb el, fundador d'Apple, no sé si la recordeu. Diu, hòstia, els teus fills deuen tenir els uns i els meus fills no tenen mòbil. Fundador d'Apple, el senyor Merrick segurament està amb ells, no tenen mòbil, ni en necessiten. Ah, Milo. La resta sí. Sí, clar. Sí. I molts, doncs això fa pensar. Els treballadors de Silicon Valley no tenen, mòbil. Clar. Això. Doncs, això fa pensar, no? Sí. Bé. Jo només si queden dos minuts que ens parlis també d'aquesta col·lecció que recuperes catalans que has quedat, no? Per la nostra història, no? Sí. És que també hi ha una... Aquesta col·lecció va néixer després, va començar el 2007 com l'editorial, sinó el 2011, i recuperem clàssics, sobretot del segle XIX, sobre la primera meitat del XX, però n'hi ha alguns de més que escam aquí, que per diverses circumstàncies no es troben o les edicions són molt antigues i no els fan llegir lloc, no els fan llegir lloc ni es troben, i per tant és un problema. No ens ho sembla, però la dictadura, o sigui, van fer la feina molt ben feta, i el tall que hi va haver, sobretot, com sabeu, els que tenien una mica de llegit, sobretot, el tall que hi va haver el 39, parlant de literatura, simplement de literatura, va ser bestial, la generació de novel·listes del 30 catalana, estava podia equiparar amb els millors d'Europa, però clar, després va passar el que va passar. Llavors, sí que s'han recuperat algunes coses, sobretot les que fan ensenyament, algunes que es fan a la universitat, però el gran públic no troba. Ara mateix, al setembre, demanem Ignasi Iglesias. Ignasi Iglesias, tot i que té una biblioteca a Barcelona, ningú se'n recorda Ignasi Iglesias, el poeta del poble. Era el gran dramaturg Guimarà. Guimarà era, diguem, el literàriament més elevat, el català més elevat, i el poeta del poble era Ignasi Iglesias, no era Guimarà. I traurem una obra d'Ignasi Iglesias als vells, però des del 99, un altre problema. Des del 99 no s'ha fet cap obra d'Iglesias a cap teatre important de Catalunya. Perquè tenim, som una mica masells en aquest sentit, en tots els aspectes. I llavors ens pensem que el que és nostre no és bo, i canvi si ve d'Amèrica o ve d'Anglaterra o ve de França, som és la re hòstia, parlo de contemporanis. I això passa mateix, això passa a TV3 continuament. M'he barallat mil vegades, m'he barallat en el bon sentit, no barallo mai a ningú, perquè sortir un llibre d'aquests mateixos, Cèlia Sunyol, vaig recuperar Cèlia Sunyol. La novel·la primera part és la primera novel·la que es publica en català en el franquisme, el 48. 48, 9 anys després del final de la guerra. Perquè li dona el primer premi al Joan Martorell, que era el Sant Jordi actual, el primer, la publica censurada. Nosaltres recuperem aquesta, des del 48 no hi havia cap més edició, recuperem aquesta edició i la... la curadora se'n va a l'arxiu de la censura i recupera la novel·la que toca. Aquesta, el truco de TV3 i el primer que pregunta, l'autora és viva? No, l'autora cria males. Però llavors ja no ho fem, ja no podem entrevistar-la. Llavors s'encén la llumeta, diu, oh, però era molt avançada a la seva època, perquè el cementiri, que viu per allà la Mella del Vallès, el cementiri no hi ha ni creu, perquè els pares li van inculcar que era atea totalment i no hi ha ni creu al cementiri, només posa el nom. Diu, això ens agrada, anem a fer més. I va sortir, va fer la novel·la davant d'una làpida, però veia, mira, escolta, com a mi em va sortir les notícies. Però, en canvi, ve un autor americà, corregeixo per altres editorials, hi ha autors americans molt bons, n'hi ha, que són dolents com el pebre. I quan canvia l'autor, entrevistem l'autor. Hòstia, però que acaba de fer una novel·la que és més dolenta que el pebre, però és igual, perquè sempre és de fora i ha de ser més bo. I això també, això inclou tot, no els periodistes, els editors mateixos també passa, el públic també passa. Sembla que el que vingui de fora sigui més bo. I hi ha novel·les, o hi ha llibres, o hi ha poesia, com ho sabeu, o música, que és realment espectacular. Llavors aquesta col·lecció que en deia és una mica per recuperar això, les novel·les, també hi ha llibres de poesia, doncs aquests grans autors nostres que també han fet una mica de mal, no, però hi ha un cànon que van establir segons aquells professors universitaris que a partir de l'ensenyament s'han anat fent sempre aquests mateixos autors. Que està molt bé, un lector català, Rodoreda, són indiscutibles, però també n'hi ha d'altres, en teníem, no eren tres, era una pila, no? Llavors han d'anar recuperant aquests autors que crec jo, doncs, que si els oblidem,
com a país, no? És que perdem això, un llençol a cada bugada, com deia abans. Fins i tot la parada de Rovira, que és tan... La parada és la edició de... No la trobaves, és que és veritat, jo tenia una edició. I ara la pots llegir. La parada de Rovira, un català estratosfèric, l'ho faria llegir perquè diríem que és molt difícil ara pels nens. Però és un llibre, en principi, infantil. Sí que la idea era un llibre juvenil, si més no. I aquesta... Però mira, se n'amostra un botó que diu en castellà, compres a biblioteques de la parada de Rovira, quantes diries? Zero exemplars. Zero exemplars. Aquest és el país que tenim. Els catalans a biblioteques en compren poquíssims. Ara, si fem un de... El llibre més venut a biblioteques nostre, us puc dir perfectament quin és, eh? Un tramvia anomenat Desig, de Tennessee Williams. Però no per l'obra, que és excepcional, perquè pensaven segurament a fer la tria amb Marlon Brando a la pel·lícula. Sí, no, segur, perquè llavors, clar, quan veuen que és teatre, també la gent, llavors molta gent diu, oi, però el teatre a mi... Però vaig, sí, llavors per tant és un mica atzerós, però bueno, nosaltres insistirem. Ja depèn del públic i de... Però que si oblidem això, si ens fem un flac favor, oblidem aquests títols i els deixem deixats de la mà de Déu, clar, podem abastar el que podem abastar. I ara s'ha posat, per exemple, que deies abans parlaves de la versió, la versió que ha fet una col·lecció també, recuperant alguns dels títols d'aquests, que va parlar a mi, el director de la Versino, que ho feia, dic, hòstia, doncs, tant de bo que no siguem dos, que siguem 25, no? Perquè, com a mínim, el lector pugui... No, com es diu aquesta col·lecció? Oh, no sé, el títol de la col·lecció no va ser. Vam fer alguns clàssics també com nosaltres. La nostra sí. D'acord a pensar. Em va ser el que deies la Versí, no dic, hòstia, els noms de les col·leccions meus encara, però els de la competència no. Sí. No, però competència, per mi no hi ha competència. Per mi, si tots treballem, l'objectiu és de millorar la cultura que hem de tenir. És molt important la tasca que feu, molt important. Bueno, això el que faig jo, si tu no saps per res, això sí. Molt bé. Estic molt content, de fer la... No sé com el que us ha semblat, però és que... Semblava un dia de classe, això, Bueno, després de la classe. Després de la classe, sí. El bar. El jardí. Sí. Pues molt bé, gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. I ara millor, si no, mira, els clàssics. Molt bé. Bé, no? Sí.